Mira, mira, mira. Ai, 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 ai. Mira, Sara, he pensat que podríem adoptar un tauró aquí a la piscina del Tot Smoke, que està molt buida aquesta piscina. Com que són poca gent aquí... Què et sembla, què et sembla? El pego, eh? Sí. Home, perdoneu, però aquest tauró està molt maltractat. Ha participat en moltes pel·lícules d'aquestes de sèrie B que han fet tant de mal i ara jo el vull adoptar. Ens el quedem o què? Ens el podem quedar, li podem posar un nom, si vols, fins i tot. Sharky? Sharky. Escolta'm, Esther, no, ara de debò pots deixar-te de pel·lícules i pots seure aquí. Fa molt de goig. Sí que fa goig. Fa molt de goig. Escolta, m'agrada molt que hi hagi taurons aquí. No? Què tal, com esteu? Molt bé, molt bé. Si el segueixes passejant, al final em tiraré, eh? Sí, sí. Portem una càmera i... Tu veus un tauró i te tires de la piscina. Al revés de la gent, la gent fuig i ella tira. Exacte. No, mira, us volia fer una petita... Aquesta tampoc. O sigui, com que hem parlat d'aquestes pel·lícules de Hollywood que han fet tant de mal, ens n'hem inventat aquí un festival, una mica. Us faré fer de membres del jurat, tots tres. Tu, presidenta, Cador. Quin honor. Llavors farem una mica aquestes pel·lícules de Hollywood. Hi ha uns premis que es diuen el Shark Awards, tens l'honor de presentar-me. Molt bé, això és guai. I heu de donar, atenció, el premi a l'argument més absurd, perquè ja sabem que aquestes pel·lícules tenen uns arguments una mica pobres. I bé, comencem per la primera, a veure què us sembla. Deixem-ho clar, són pel·lícules reals, eh? Sí, sí, sí. No necessàriament de gran qualitat, però pel·lícules reals que s'han vist al cinema. A la que us sembli l'argument més absurd. Bé, podeu debatre com a jurat. Sí, sí. Doncs escolta, anem per la primera. La primera és Dino Shark, t'explico una mica l'argument. Aquí podem veure un fotograma de la pel·lícula. Dino Shark, doncs, un grup de biòlegs està estudiant noves espècies i es troba amb un tauró que s'hauria d'haver extingit fa milions d'anys. A veure si podem veure aquesta fotograma, perquè ens vingui una imatge visual. Aquest, a veure que mono que és, Està molt bé. Dino Shark. Se'n barreja entre tauró i dinosaure. I dinosaure, exacte. És fantàstic. En la mateixa línia hi ha el Jurassic Shark, que podem deduir una mica de què va. Doncs això, una companyia petroliera allibera per accident un tauró prehistòric que es dedica, atenció, a caçar noies atractives. Si no són atractives, no hi ha perill aquí. Per tant, jo, per exemple, estic fora de perill completament. Veus que bé? És fantàstic, això. Tercera opció. Sharknado, que potser sona una mica més aquesta. Jo l'hem vist, no? Vull Sharknado? És que a més és tota una saga, Sharknado. És una saga, exacte. N'hi ha 6, ja, van per la sisena. Totes no les he vist, la primera, crec que. Què va passar amb Sharknado? Doncs escolta, que va haver-hi com una mena de canvi climàtic, va haver-hi uns huracans que van començar a escopir taurons. I llavors els taurons, clar, com que estaven aquí volant pels aires, van començar a atacar la gent. Tot molt normal. I entraven a les cases i tal. Però surrealista total, no? És d'això de cinema gore, d'aquest passat de voltes. Sí, sí, aquesta té molts punts, Això t'ha donat l'argument més absurd, doncs anem per bona feina. Més surrealista encara, doncs, avalanxars, que dius, estàs esquiant tranquil·lament, doncs també pots trobar taurons a la neu. Per què? Doncs perquè van per sota, on hi hagi una mica d'aigua, és igual que estigui glaçada, és igual que estigui solidificada. De cop apareix un tauró de sota la neu i mossegar-te. Llavors aquest tauró es dedicava a atacar la gent que estava a les pistes d'esquí. Està tranquil·let, l'home accidentat. Què tinc aquí? M'ha enganxat un tauró al peu. Sí, sí, com una mosca. Què tampoc podria faltar, doncs, piranya shark. Piranya shark, que dius, escolta, les piranyes també ha fet molt de mal en aquest món. I dius, escolta, també els científics, sempre ho creen els científics, això. Creen uns taurons blancs de la mida de les piranyes per posar-los en aquari, una mica com una mica d'animals de companyia, però, evidentment, tot surt malament. Hi ha un moment en què passa una cosa, que tot surt malament, doncs aquest seria un altre moment. Va, l'última, Esther. I Sharktopus, que podríeu deduir, que és una barreja entre un poc... Un octopus, sí. Exacte, i un shark. I què els passa, aquest? Doncs bé, un científic, evidentment, també crea un monstre que és meitat tauró i meitat pop per utilitzar-lo, atenció, contra arma, contra els pirates. Però, escolta, la bèstia acaba atacant un resort ple de turistes. Doncs a veure si fem memòria d'aquestes que hem dit. Quins premis hem de donar? Només el premi, el guió més absurd, Pots repassar els títols? Sí, tenim el Dino Shark, el Jurassic Shark, el Sharknado, l'Avalanche Shark, que és aquesta de la neu, la Piranya Shark o el Sharktopus. Uf. No sé, aquí l'autoritat en el tema ets tu, Cador. Jo és que Sharknado em fa molta gràcia perquè és molt absurda, però és que... Perdó, a mi la de la neu m'ha encantat, Sharktopus, bé, sí, és una barreja. El nom és Sharktopus. Sí, és una barreja entre un pop i un... Tu i la presidenta, que voti la presidenta. Vinga, presidenta. No l'he vist, però Sharktopus... I el Sharknado Awards va per... Sharktopus. Sharktopus! Bravo! Finalista i guanyadora d'aquest miniconcurs, que avui comença i avui acaba. Doncs gràcies, Esther, moltíssimes gràcies. Ja teniu deures pel cap de setmana, heu de veure totes aquestes pel·lícules. La Gádor estarà tancada a casa mirant Sharknado, la de l'Avalanche, totes... I moltes més que existeixen, Que s'aparti Netflix amb això, amb aquest sortit, no cal res més.